Sagunt ja forma part de la red de juderies d'Espanya Caminos de Sefarad després que la comissió avaluadora decidira admetre la ciutat. Esta entitat està constituïda per municipis que compten amb un patrimoni jueu i que en promouen projectes culturals, turístics i acadèmics. Este fet té implicacions importants per a Sagunt per la repercussió internacional de la ruta, per al turisme, la cultura i la difusió del patrimoni jueu, així com per a la resta de recursos turístics de la ciutat. També té efectes positius per ampliar les actuacions de rehabilitació del patrimoni jueu de la ciutat. A més de Sagunt, les ciutats de Lorca, Tuí i Béjar han sigut admeses d'un total de 12 ciutats espanyoles que participaren en el procés d'admissió. Junta a estes, Sagunt s'uneix a una xarxa a la qual ja pertanyen ciutats com Ávila, Barcelona, Córdoba o Toledo, entre d'altres. Tenim una juderia completa, l'única juderia completa que ha quedat de l'antic regne de València. Així es van refugiar els jueus a partir dels pogroms de... utilitzant una paraula posterior, de 1391. A més s'ha conservat íntegrament, en la seva trama, amb la seva torre de defensa, la carnisseria, evidentment tenim treball per davant per a situar concretament la sinagoga, l'aljama, les eres... Jo m'atreviria a dir que no n'hi ha cap juderia sefarat com la de Sagunt. Nosaltres hem pogut demostrar que hem invertit diners, però també que tenim projectes educatius, turístics, per a que aquest patrimoni siga viu. Jo crec que s'ha fet un treball molt interessant, que ha tingut èxit i que, evidentment, va a imposar-nos més treball. Ara hem de col·laborar amb la xarxa de juderies, però també hem de millorar l'estat de la nostra juderia, la senyalètica, en fi, tota una sèrie de novetats que anirem explicant per a que, com es diu ara en turisme, el recurs siga un producte de primera que valga la pena visitar per si i, a més, com a complement d'altres visites. Des que el 2017 l'Ajuntament de Sagunt presentara el projecte per a integrar-se a la red de juderies d'Espanya, el procés d'admissió ha sigut molt exhaustiu i ha tingut diferents fases, com ara l'elaboració del dossier i la presentació del projecte a Madrid. A més, el passat 12 de març, la comissió avaluadora va realitzar una visita per la jueria de Sagunt, per la necròpoli, pel Museu Històric i pel castell, alguns dels elements més emblemàtics de la ciutat. La jueria ha mantingut intacta l'estructura urbana original, així com l'accés al recinte, que també conserva el portal de la jueria amb arc de mig punt situat en la pujada cap al castell. En els últims anys, Sagunt ha rehabilitat per a la seva conservació i ús turístic el cementeri, la necròpoli jueva i la casa dels Berenguer, on es conserven elements del patrimoni hebreu.